l'entorn. És important, i ja ho vaig avançar en una conferència que sobre el mossarabisme des del punt de vista històric vaig donar a l'Ateneu el dia 10 de febrer aproximadament, tindre un coneixement el més exacte possible d'estos dos ensajos, d'estos dos obretes de l'any 60 i 62, que com és la segona volta que ho dic, potser algú es pensa que es faig propaganda, res més lluny del meu propòsit, de Joan Fuster i de Sanchis Guarner. No és que es faci propaganda, però el qui pretenga fer un anàlisi de la historiografia valenciana i de la filologia valenciana contemporània i no tinga un coneixement satisfactori i més o menys exhaustiu de què es diu en esta obreta de l'any 62 i de què és el que diu Manuel Sanchis Guarner en el teatre dos anys anterior, que són dues obres connivents entre elles. Estan plantejades simultàniament des de dos àmbits. És a dir, aquesta obra li la demana Fuster a Guarner com un pamflet de propaganda. Concretament, vaig a llegir, no voldria perdre massa temps en aquest discurs inicial, però en una carta de l'any 58 li diu Fuster a Guarner, diu, això només ho pots fer tu, és a dir, aquest llibret. En realitat seria l'ideal una cosa mixta del teu llibret Quaderns d'orientació valencianista i el de Coromines. Arraixa. Vull dir, quant al to i a l'orientació, es tractaria d'un pamflet de propaganda. I naturalment la publicació es farà dins la llei en tots els ulls de censures i tal. En l'obra de Sanchis Guarner hi ha continguts acceptables, altres discutibles i altres que directament estan fora per complet de la realitat històrica, de la realitat de la història de la llengua valenciana i de la història lingüística de València en un àmbit més general. Me referisc a què és el que diu Sanchis sobre la fisonomia, per exemple, del romanç anterior a la Reconquista i sobre molts altres aspectes. Jo no me puc detindre en aquest aspecte, però un analista objectiu que tracta de comprendre la producció filològica valenciana dels últims 50 anys, que no hagi llegit en detall aquestes dues obres, faria un juí d'una miopia interpretativa total. És a dir, es mouria sense conèixer quines són les bases d'aquest moviment d'escorament de lo científic cap a lo purament doctrinal, doctrinarista e ideològic i nacionalitari. La suma de desficacis de Fuster és impressionant. Jo no puc perdre el temps així. És a dir, que simplement vaig a llegir unes quantes mostres de cosetes que tinc senyalades quan es fa la primera pregunta en la introducció de la pàgina 13. Què són els valencians? Parla de la pregunta que presumptament ens fem tots els valencians sobre la nostra identitat. Diu, els l'hem fet als valencians i se la fan també els altres catalans. Sí, sense mediació de raonament, ni de sil·logisme tomista o aristotèlic de ninguna classe, se dona per sentat un a priori que tots aquells i nosaltres som catalans. Però és molt fort, això, clar. És a dir, el problema és que això, que no té cap substància científica, és el punt de partida d'una sèrie de produccions que intenten passar contínuament com a produccions científiques. I bueno, podem continuar en moltes més coses. La utilització d'un llenguatge sigui, vingui, faci, de perfil fonètic totalment barceloní i català oriental, que implica una adhesió curiosa a una forma d'expressió aliena per complet al territori del que ell vol fer una interpretació històrica i existencial. I bueno, diu coses molt interessants i que denoten, per exemple, quina és la seva posició. Parla, per exemple, de lo que som els valencians i el que hauríem de ser, clar. El ser i el deure ser, però no és el deure ser el que ell voldria que fora, o el que des d'una ensoñació o una fabulació... Aparta el micrófono, Aurelio, por intenta apartar el micrófono. Així no s'acopla. Així no? Això no te passis, no avances, que pinta i no sé. Has d'estar sense. Sí, però no dona més.
per aquestes intemperàncies de la tècnica, però per almenys ara no hi ha problema. Bueno, no vull que extendrem perquè si no se mos n'anirà el temps de la conferència, però hi ha també una connexió directa entre les tesis de Fuster i de Warner en tot el caldo de cultiu del nacionalisme o nacionalitarisme pancatalà de principi del segle XX, Prat de la Riba, Rovira Virgili, en una medida un poc menor Francesc Cambó, i que se podria analitzar en detall, però vull dir jo, això té una raïl directament nacionalitària pancatalana formulada en dues obres que són Nosaltres els valencians del 62 i La llengua dels valencians de Sanchis Guarner en l'any 60. Hi ha dos mostres molt interessants en aquestes obres, una en què Fuster, per exemple, diu d'una manera paladina que l'existència d'una mossarabia, és a dir, d'una comunitat cristiana prèvia a la Reconquista, ho diu en altres paraules, però que és altament preocupant o altament perillosa perquè podria pressuposar una existència o una preexistència nacional anterior, el qual, naturalment, des del seu a priori, és descartable per complet, perquè elimina la possibilitat d'una catalanitat projectada des de la Catalunya vella. I hi ha una altra frase que no me prive de llegir-la perquè és fundamental en el sentit de veure a quin punt han arribat els pressuposts a científics sobre els que s'ha assentat tota una sèrie de produccions presumptament acadèmiques posteriors en l'àmbit de la filologia o de la historiografia. Sanchis Guarner, a la pàgina 133 de La llengua dels valencians, diu això. Al fer una avaluació de la emigració en la València medieval, diu: l'ininterromput corrent migratori de catalans cap a València durant tota la baixa edat mitjana reforçar i consolidar la catalanitat substancial de València. Això és molt fort, Això és molt fort. Iniciada ja en la Reconquista i amb clars precedents automedievals, romans i ibèrics. Però la igualtat demogràfica del Regne Valencià amb el Principat, malgrat la major superfície d'aquest i la forta superioritat de la ciutat de València sobre la de Barcelona, motivaren la clara i constant resistència dels valencians a anomenar-se catalans. És a dir, resumint, n'hi ha a priori un principi de demostració innecessària, no un principi, sinó una sèrie de principis d'innecessària demostració, tant en Fuster com en Guarner, que donen per sentar una catalanitat existencial des de la prehistòria, el qual és un principi que no té cap tipus de fundamentació científica ni acadèmica, però sobre aquesta catalanitat presumpta s'assentaran, com veurem en molt de detall, una sèrie de produccions que seran la major part de les que han eixit de l'àmbit acadèmic de la filologia, de la lingüística i de la historiografia valenciana contemporànies. Si analitzem tota una sèrie de produccions de la filologia i de la lingüística valenciana dels últims 50 anys, sobretot els dels anys 75, 80 i 90, veurem que totes i cada una d'aquestes produccions, incloses les de l'àmbit de la historiografia, són deudores directes de les dues obres que acabo de citar, de Fuster i de Guarner. Simplement, si fem una comprovació dels pròlegs d'una sèrie d'obres, la toponímia aràbica del País Valencià de Carme Barceló, les minories islàmiques del País Valenciano de la mateixa Carme Barceló, la cristiandat primitiva valenciana d'Enric Llobregat, consciència idiomàtica i nacional dels valencians de Ferrando Francesc, etc., veurem que existeix com una espècie de connexió gremial o de connexió filial d'apoyatores mútues, però que en definitiva totes i cada una d'aquestes obres reconeixen d'una manera paladina que segueixen
estos principis fundacionals de la ideologia nacionalitària pancatalana del territori valencià que mai s'han discutit i que se donen com una espècie de prima principia que no necessiten ninguna classe de demostració i que han acabat distorsionant per complet la interpretació de la història i de la entitat existencial dels valencians, la cadena de fets històrics que han fet de nosaltres el que som i la llengua valenciana al temps de la conquista, abans de la conquista i en l'època medieval i moderna, fins avui mateix. Jo vaig a citar 3 coses curioses. Joan Coromines, un lingüista eminent, el que no es pot discutir des del punt de vista de l'academicisme, perquè era un talent, és un personatge que, entre moltes altres obres, com el Diccionari Crític Etimològic de la Llengua Castellana i moltes altres obres d'historiografia de la llengua, va produir una cosa enciclopèdica enorme, que és l'Onomàsticon Catalonia, en 8 volums, que és un anàlisi de la toponímia major i menor de Catalunya, de València i de les Illes Balears. Però, clar, el primer que ens crida l'atenció és que Coromines, que té un gran potencial com a coneixedor de tots els ressorts de la lingüística històrica, titula aquesta obra Onomàsticon Cataloniae. No el nomena o no el denomina Onomàsticon Cataloniae Valentiae et Mallorcarum, que haguera sigut lògic. És a dir, sense mediar cap explicació, ens dona per inclosos en una entitat que este senyor, que és un gran especialista en lingüística històrica, però que no hi ha per què pressuposar per a res que tinga ninguna autoritat moral ni històrica per a dir què som nosaltres els valencians, ens conceptua catalans. És a dir, tots els topònims de València, del Senya al Segura, són topònims de Catalunya. I tots els de Mallorca exactament igual. Clar, això és molt greu. I és molt greu perquè Coromines, curiosament, entre altres coses que poden ser molt talentudes, deslissa una sèrie d'expressions que en boca o en la pluma d'un lingüista o d'un filòleg francès, alemà, anglès, castellà, serien brutals d'eficacis. Per exemple, parlant del topònim Boatella, diu alguna cosa així, quan les nostres hosts, és a dir, forces nacionals, assediaven la ciutat de València. Quines són aquestes forces nacionals? De quina nació? Això és un tipus de fórmules completament extraacadèmiques, empàtiques i que per tant estan completament al marge de la ciència empírica i de la ciència prístina i pura. Antoni Ferrando i Francesc, en l'any 80, que és el principal revitalitzador del pensament fuster-wagnerià, publica una obra detonant que és Consciència idiomàtica i nacional dels valencians. Però què passa en aquesta obra de Ferrando Francesc? Que Ferrando Francesc ja no se n'ocupa en aquesta obra, tant de demostrar la presumpta catalanitat d'eixa model de llengua, és a dir, d'eixa llengua parlant entre el Senya i el Segura, la llengua que parlen els valencians, com en demostrar la nacionalitat clarament i rotundament catalana dels valencians des del mateix segle XIII fins a l'actualitat. Clar, és incomprensible com una persona que acadèmicament és catedràtic de lingüística valenciana, és a dir, catalana en aquest cas, de la Universitat de València, es preocupa per establir els patrons d'una presumpta nacionalitat valenciana des de temps immemorial. I, per exemple, una de les últimes coses, perquè m'ha portat així un mostrari de coses exòtiques, però que no tindré temps d'ensenyar-les, escrita per una professora titular que va terciar molt en temps de la batalla de València, Dolors Bramont, una llengua, dues llengües, tres llengües, alguns de vosaltres probablement ho recordeu, en els anys 80, quan se tratava de demostrar que a l'hora de la conquista tots moros i tots aragòfons, i per tant tots fills de Catalunya i de la catalanitat. Esta professora acaba de publicar en Vox Romànica en l'any 2012 a propòsit de l'anàlisi d'un presumt mossarabisme que és
el català romesco, que és una classe de salsa en què se fan alguns plats i tal i qual, pues parla ja allí en total descaro del mossàrab dels països catalans. Això no ho havia sentit mai en la vida. El mossàrab dels països catalans. És a dir, el mossàrab és una realitat lingüística que consisteix simplement en el conjunt de parles romàniques de l'àrea geopolítica de l'Andalús o l'Espanya musulmana, que és el mateix. La de l'Espanya oriental, València, la xarquia valenciana, xarquia l'Andalús, l'occidental, àrea portuguesa, de la central, de la mediterrània i tal. Però bueno, dels països catalans, però de quins països catalans parlem en desflat? Totes aquestes formulacions per part de persones que pretenen mantindre una puritat acadèmica els desvelen completament i revelen d'una manera clara que els seus condicionaments, el seu punt d'arran i el seu punt d'arribar no tenen res que veure amb una formulació científica, sinó estrictament ideològica, doctrinària, en aquest cas pancatalonista i nacionalitària. Bueno, no puc parlar ni de parlar més en aquest moment. L'anàlisi d'esta obra, que en part ho tinc fet, no sé si se publicarà algun dia o no, de la quantitat de distorsions de la història de València que n'hi ha en Fuster i en Warner, ens portaria una conferència sencera, però com a resum d'esta part inicial que crec que és fonamental, en l'últim mig segle, com dia el títol de la conferència, d'historiografia lingüística o historiografia pura valenciana, existeix un escorament clar d'una gran part de les produccions a un patró híbrid que diguem que és tècnico-ideològic o tecnodoctrinal. No m'atrevisc a dir científico-doctrinal perquè jo crec que no és ciència realment això. És una paraciència. Té una participació de l'empatia i dels prejuïts i dels a prioris que d'alguna manera ho descarta com una ciència empírica, diguem, asèptica. Tot això, naturalment, compta en una sèrie de produccions que han anat pul·lulant en els àmbits universitaris, parauniversitaris, paraacadèmics i tal, de les quals podríem parlar molt de rato: Ramon, Guinot, Llobregat, Barceló, Pitarch, Garcia, etc. I això ha anat sedimentant d'una manera molt perillosa un vocabulari doctrinal fet a imatge i similitud dels desitjos d'eixa catalanitat projectiva que des de temps de Prat de la Riba i de Rovira Virgili, passant per aquests dos eslabons, ha intentat conduir a València a una identitat que no és la seva, sinó que no és la que és, sinó la que ells volen que siga. Entonces s'ha sedimentat un vocabulari altament distorsionat que podria ser molt interessant un anàlisi des del punt de vista semàntic. La paraula país, aplicar sempre a València, no a Catalunya, clar. País valencià, països catalans. En canvi, hi ha un respecte hieràtic, sacralitzant de la paraula principat i principatí. És lo egregi, lo alt, lo aristocràtic. És d'on descendim. Allò és una procreació històrica. Els altres són procreats. Uns procreadors i altres procreats. Catalanitat, que és un concepte que ha tingut una circulació molt curiosa i que ha afectat a tots els estrats d'esta bibliografia de la que estic parlant. Secessionisme. Com que secessionisme? Jo no em vull secessionar de ningú, jo sóc jo. No és que siga jo existencialment un altre del que me vull segregar. És l'altre el que me vol absorbir. Absorcionisme es canvia per secessionisme. I al final resulta un vocabulari trufat de falsetat semàntica i distorsionant que al final conforma la mentalitat dels receptors que acaben acostumant-se a la transformació de la realitat a través del lèxic distorsionant. Per centrar-me... No sé, el nostre micròfon.
per anar un poc a aspectes ja concrets, després d'analitzar estos fets que crec que hi ha que tindre en compte d'una manera clara per a poder interpretar objectivament el que s'ha produït en els últims 50 anys entre nosaltres a nivell de bibliografia i de doctrina, vaig a centrar-me en una sèrie de qüestions concretes. Per exemple, d'on arranca la difusió d'un doctrinari que és el que circula en els departaments universitaris de lingüística valenciana i catalana, pràcticament en tots els departaments de valencià, dels centres de secundària en València, de les escoles també, altres àmbits paraacadèmics, etc. Ixe doctrinari essencial sobre què és la llengua que parlem els valencians, d'on ve la llengua que parlem els valencians, i com hi ha que tractar tot aquest material científic, diguem, doncs pràcticament, a banda de les obres a les que me referiré, arranca d'una manera més pròxima de l'any 75 d'una famosa polèmica entre Sánchez Guarner i el nostre exdecat de la Real Acadèmia, Vicent Simó Santonja, que va tenir una gran ressonància, una polèmica sobre la identitat històrica, la identitat existencial i la identitat lingüística dels valencians, en l'any 75. Per part, diguem, de la posició unitarista, catalanista o pancatalana, el portaveu únic, pràcticament autoproclamat, era Sánchez Guarner, i per part d'una visió autoctonista i diferencial de València i de lo valencià, era el nostre exdecat Vicent Simó Santonja. Però per deixar sobre la taula dos o tres idees clau, que són les que manejava com a doctrina intocable i inalterable sobre la que s'assenta tot allò que s'ha pogut dir sobre la llengua dels valencians, tindríem aquestes dos o tres formulacions. Primera, el que es parlava en València abans de la conquista era una modalitat lingüística fòssil i completament arcaica. Per tant, era una espècie d'antivalencià, no de valencià. Sánchez Guarner Dixit, però bueno, això era la idea. Segon, les comunitats cristianes radicades en la València romano-visigòtica i que no van claudicar, no van desaparèixer a lo llarg dels segles de la invasió musulmana, segons la mateixa doctrina base de Sánchez Guarner, haurien mort completament i estarien extintes a l'hora de la conquista. Immediatament senyalaré que en la totalitat de l'obra de Sánchez Guarner n'hi ha una sèrie permanent de contradiccions en el fons i en la forma que són insalvables, però això és una altra qüestió que no tinc temps d'explicar-ho. I per tant, el possible canal transmissor d'una possible llengua de la preconquista no existiria, aquest canal estaria mort. Tampoc sé en qui hem quedat que un canal transmissor d'una llengua romànica, protoromànica de preconquista tenen que ser les comunitats mossàrabs, perquè no hi ha ninguna font d'Al-Àndalus, de l'Espanya musulmana, que diga que els parlants de la llengua romànica nativa de les distintes àrees d'Al-Àndalus són els nassarà, és a dir, els cristians, els dimmí, tributaris. Són els aljamiats o ajamí, la gent romànica de llengua i romànica d'origen, no exclusivament els cristians. I per tant, últim i tercer principi fonamental. En conseqüència, el valencià és una derivació mecànica directa resultant de la transformació d'un català dut a terres de València en la Reconquista. Faig un parèntesis per a indicar que Sánchez Guarner, des de la seva primera producció en què aborda, dic Sánchez perquè és l'única persona que ha oferit unes teories, diguem, estandarditzades o més o menys definides sobre que al final ha acabat abandonant-se completament qualsevol explicació històrica de la nostra llengua i és igual. Se dona per sentat el que no és i simplement se deixa així. Des de la primera producció seva, que és la Introducció a la Història Lingüística de València de l'any 49, a l'aproximació a la història de la llengua catalana publicada per Vicens Vives en l'any 80, passant per dues produccions intermitges,
els parlars romànics de València i Mallorca anteriors a la Reconquista, de l'any 53, 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica, i una obreta intermitja, Factores históricos de los dialectos catalanes, de l'any 56, Sanchis utilitza una sèrie de 3 teories, hipòtesis successives que explicarien alternativament com ha nascut així algo que segons ell és català, però clar, com és un català no exactament català, hi ha que buscar un catalitzador, un factor transformatiu. Aquestes successives teories de Sanchis, per deixar-ho resumit en 2 paraules, són l'any 49 la teoria mecànica de la Reconquista, i prou. La teoria mossarabista, any 53, és a dir, això seria un català transformat per qui? Per el mossàrab natiu, el romànic de preconquista, que encara que era una llengua completament contrària i dissonant del valencià medieval, hauria influït, no sabem de quina manera, clar, perquè una llengua heteromorfa, una llengua influent, heteromorfa de la llengua influïda per complet, i que a més estava morta, segons ell, no té ninguna lògica, però bueno, la teoria mossàrab... I més tard, per la teoria del mudeixarisme, l'any 56, ell considera, en una incoherència prou palmària, que serien els propis mudeixars valencians, és a dir, els moros que haurien quedat com a moros, no conversos al cristianisme, en la València medieval, els que haurien, diguem, impregnat el valencià d'una sèrie de característiques, l'haurien colorejat, l'haurien repintat d'alguna manera, i seria per una sèrie d'hàbits antiquíssims que podien haver heretat, inclús d'època preromana. Això és una cosa completament kafkiana que no se sosté de peu i que no val la pena discutir. Que el cas de València era un cas problemàtic i no s'explicava simplement per un fet de reconquista, tots els filòlegs de renom ho havien anat admetent. Ja Menéndez Pidal, l'any 1906, havia dit que això per reconquista no s'explica, que hi ha que buscar més factors. Germà Colón, que és un personatge curiós perquè ha evolucionat d'una manera polar, en l'any 53, en el mateix congrés en què Sanchis Warner va presentar el seu treballet sobre els parlars romànics de València i Mallorca, va presentar un treball interessantíssim, el Valenciano, en què dia que això era impossible d'explicar com un fenomen de reconquista i que únicament una parla que ell no coneixia encara, anterior a la reconquista i coincident en el valencià posterior, podia explicar això, entre altres coses, perquè unes àrees limítrofes de nosaltres com les de Lleida i de Tortosa, reconquistades en 1148-1149, i una repoblació mínima de contingent català no podia explicar de ninguna manera això. Bueno, avui Colón no puc entretindre'm en això, però professa una aversió frontal i inexplicable al mossarabisme, no vol saber res de totes aquelles coses que havia dit i diu coses que realment són preocupants i coses sumament exòtiques i estranyes, però no vaig a parlar d'això. I el mateix Badia Margarit corrobora, des del seu punt de vista, que el tema de la llengua parlada en València no té una explicació de reconquista. Bé, vaig a saltar una sèrie de coses de les que m'haguera agradat fer una sèrie de consideracions perquè són problemes afegits als grans debats o als 3 o 4 debats dels que tinc que parlar a continuació. Són problemes, per exemple, de terminologia. A la llengua parlada en valencià abans de la Reconquista, per qüestions de costum, terminològica, de la filologia tradicional, nos hem referit sempre com a el mossàrab. La paraula mossàrab és una paraula polièdrica, polisèmica, i mossàrabs se'ls ha denominat als cristians que mantenien la seva fe, la seva legislació i les seves costums baix l'Islam d'Espanya, fora quina fora la seva zona d'assentament, podien estar en València o en Portugal. Mossàrab s'ha denominat a una litúrgia, que és el rito hispànic visigòtic antic. Mossàrab s'ha denominat a una sèrie de dialectes que continuaren parlant-se en l'Espanya musulmana, inclòs el dialecte proto-romànic valencià, i mossàrab s'ha anomenat a altres realitats com el d'un art
del que ni molt menys anem a parlar en aquest moment. Ara, aquesta paraula ha sigut altament contaminant i d'ús problemàtic en el terreny de la filologia perquè ha distorsionat una realitat. És a dir, ha fet creure que és una cosa exòtica, estranya, per una raó. La paraula mossàrab deriva del participi passiu del verb àrab, que és fer-se àrab, arabitzar-se, en una de les dues formes, no de mustarib, sinó de mustarab. Entonces, seria el que s'ha arabitzat. Però és que res més lluny de la realitat d'una llengua romànica que una substància aràbica. Això és absolutament el contrari. De manera que, com a voltes, les paraules, el so de les paraules, l'apariència de les paraules, distorsiona les realitats, en aquest cas ha sigut una rèmora. Fa alguns anys, alguns tractadistes d'aquest tema han intentat subsanar aquesta paraula que ha sigut una rèmora en la filologia hispànica dels últims 100 anys, han intentat substituir-la per una paraula que si cap és pitjor encara. Llavors comença ja a circular per ahí el terme romandalusí. Romandalusí. Molt perillosa. Molt perillosa per què? Perquè suponem que lo de roman és romànic. Però lo andalusí és que ens estan colant un gol ideològic que ve, i ara explicaré per què, de la difusió d'una nova teoria que és l'andalusisme utòpic del nou arabisme espanyol i europeu dels últims 40 o 50 anys, o per almenys 30, que en Espanya ve bàsicament a partir de l'obra de Pierre Guichard, a l'Andalús, de l'any 1976, que posa en tela de juí tot el que l'escola historiogràfica hispana, molt més profunda que el que ella ja ha pogut produir, havia dit fins a aquest moment, i, bueno, aquesta realitat d'un al-Àndalus edulcorat i utòpic, que era un territori ideal on se donaven cita a totes les meravilles, tots els exotismes, tots els esplendors. Això és una fal·làcia absolutament inassumible. No sabem ni el que és l'andalusí. Últimament, els arabistes i alguns romanistes gasten a tota pastilla este neologisme, l'andalusí, que se supon que és una paraula que ve de l'Àndalus. Però, bueno, l'andalusí, què és l'andalusí? Hi ha que supondre que els cristians de València, de Sevilla o de Portugal o del preportugal, que tenien noms visigòtics o noms romànics i continuaven parlant la seva religió, eren andalusins? Qui els ha fet una enquesta a ells per a saber si se consideraven andalusins? Califes, cristians, judeus, se supon que globalment eren andalusins. Bueno, això és una distorsió terminològica i conceptual que ha fet i està fent molt de mal en la historiografia hispana contemporània, però aquesta paraula que estic anomenant romandalusí, pues, des de luego, no és un substitut apropiat a la paraula mossàrab, sinó que està venent una fal·làcia i distorsionant més encara una paraula que en si mateixa ja era un problema per a l'objectivitat de la terminologia. Vaig a saltar una sèrie de coses en les que no tinc temps de tindre, i en el doctrinari que ha vingut establint-se a partir de l'any 75, jo fa 5 o 10 minuts me referia a que les dos o tres idees, dos o tres postulats essencials de Sanchis, que eren els de la lingüística valenciana de tendència unitarista pancatalana, ha utilitzat, s'afegien una sèrie d'apreciacions. Per exemple, hi ha unes poques pàgines dedicades a la llengua dels valencians i també en aquella famosa polèmica en Simó a les xarxes valencianes. Entonces seria, però bueno, com podem pretendre que 3 o 4 poemetes romànics d'Ibn Labun de Morvedre o d'Ibn Ruhaim de Bocairent o d'Ibn Al-Labana de Dénia puguen ser representacions de la llengua que parlaven els valencians de llengua romànica anteriors a la Reconquista? I entonces Sánchez Guarner pontifica sobre com eren tota aquesta sèrie de cançonetes romàniques, però pontifica d'una manera infantil, apel·lant d'alguna manera a la ignorància general lògica sobre aquest tema, que normalment la gent
ni coneix la grafia àrab, ni coneix la llengua àrab, i entonces l'apel·lació a aquest exotisme de les xarxes, presentant-les com una mostra d'algo que no tenia res que veure amb la llengua valenciana posterior, ha sigut també un element més per a aquesta sèrie de distorsions en què s'ha assentat la idea d'una València que heretaria directament la llengua catalana en el segle XIII. No tinc temps en absolut de detindre'm en això, però recorde que una xarxa és una cançoneta de 2, 3, 4 versets en llengua romànica que circulava en boca, probablement, o en tota seguretat, del poble pla, de la gent de peu, de qualsevol àrea de l'Espanya musulmana o a l'Andalús. El nom és absolutament igual, perquè el nom no fa la cosa, sinó que la cosa és prèvia al nom, per tant, és absolutament igual i no vull ser esclau d'aquesta terminologia. Entonces, el que ens importa de les xarxes és que aquells autors de llengua oficial àrab als que cridava l'atenció, els feia gràcia aquella cançoneta de llengua romànica que circulava entre el poble de peu, la insertaven al final de llargs poemes que se denominaven muashajes, com un remat exòtic i un poc així àgil per acabar aquest poema. Això, per exemple, no se veurà des d'ahir, però això és una xarxa d'Imlabun de Morvedre, tal com està en un manuscrit de la Biblioteca Zaituna. I què es pot llegir? Es pot llegir un ductus consonàntic. I tot el més n'hi han estat dos vocals. No vaig a perdre temps en això, però pontificar a partir d'ací. Se podria dedicar també una conferència sencera a això, sobre que si això realment s'enfrontava o no s'enfrontava al valencià medieval no té cap sentit, però algunes persones d'una manera torticera han afegit tota aquesta sèrie de coses a les confusions que ja estaven en circulació. Sobre el tema del que jo parlava del neoandalusisme, se produeix un fenomen curiós des del punt de vista de les argúcies argumentals i de les programacions doctrinals i de les realitats programàtiques, que són una estranya pinça entre el neoarabisme. És una cosa curiosíssima això, el neoarabisme és dels que reneguen completament de qualsevol realitat hispànica, romànica, visigòtica permanent en aquesta àrea geopolítica de l'Àndalus o de l'Espanya musulmana. Una pinça, estava dient, entre aquest neoarabisme i la ideologia nacionalitària pancatalanista. Per què? Ho explicaré en seguida. És prou fàcil d'entendre. El neoarabisme que va importar a València, per una part, Pierre Guixart, que va publicar un primer opusculet en la col·lecció Temas Valencianos, dirigida per Antonio Ubieto, la doctora Cabanes ho podrà corroborar perfectament, ara té alguns epígons en Espanya, com Jean-Pierre Molenat, que és el principal repristinador d'aquesta teoria del res hispànic permanent a partir de l'any 711, i Miquel de Baza, ha sigut molts anys catedràtic d'Alacant, Maria Jesús Rubiera i algú més, seguidors directes d'aquesta teoria, Carme Barceló, i això té la conseqüència o té l'interès de crear una base doctrinal que és una idea simplicíssima. En l'any 1238, en València no existia cap romànic remanent, la totalitat de la població era mora i la totalitat de la població mora era arabòfona. No n'hi havia població de llengua romànica, de llengua d'origen llatí, en absolut. Entonces, eixa pinça era molt útil. Per què? Perquè negat a priorísticament un romanç valencià a l'hora de la conquista era, per tant, inútil indagar sobre les seues característiques. No feia ja ni falta indagar sobre les característiques. Totes les teoritzacions que poguera haver fet Sánchez Guarner o que hagi pogut fer Galmes de Fuentes o altres tratadistes parcialment menendezpidals són inútils en definitiva, perquè és que presumptament no quedava ningú. Això és fals completament, però eixa pinça doctrinal ha sigut d'una eficàcia extraordinària, d'una falta molt gran de realisme i d'historicitat, però
però d'una utilitat molt gran per a aquesta teoria nacionalitària. Bé, vaig entrar, sé que m'ha extès molt més del que pensava en la part introductòria, per tant tallaré molt antes del que pensava tallar, però no tinc més remei que tornar a aquesta formulació que per a Sánchez Warner era matriu i capital per a decantar l'argumentari historiogràfic a la idea de que la llengua valenciana coneguda a partir de la conquista és el simple fruit de l'expansió mecànica del català dels presumptes repobladors i, per tant, que qualsevol romanç anterior, un estrat romànic previ a 1238, a l'hora de la conquista estava completament difunt, exterminat. No quedava absolutament res, inclús el seu possible canal transmissor. Doncs, per a donar carta de possibilitat, diguem, dialèctica, a que siguérem el fruit, lingüísticament, d'una simple expansió del català, se necessiten dos premisses. Premissa número 1, com acaba de dir, si existia un romanç territorial valencià, era un romanç arcaic. Res absolutament que tinguera que veure amb el valencià. I segon, si existia, encara que fos arcaic, mos garantisem que res té que veure amb el valencià tallant la connexió, és dir, donant per exterminat el canal transmissor. Ara, pregunto jo, eixe caràcter presumptament fòssil del mossàrab de la conquista, de la preconquista valenciana, era el que se derivava empíricament, acadèmicament, dels datos objectius de les innumerables fonts que se poden rastrejar i, per tant, del corpus lingüístic que se pot formar d'aquesta llengua? O era, per al contrari, com jo crec, un a priori argumental necessari per a garantir la derivació directament catalana del valencià? Jo no tinc cap de dubte. Sánchez Warner va fer una caracterització mínima d'esta llengua parlada en València abans de la Reconquista en 2 o 3 àmbits diferents. En 3 o 4 pàgines, així, en la llengua dels valencians, dona unes pinzellades en la introducció a la història lingüística de València de l'any 49 i ne dona unes quantes més en l'any 80 en l'aproximació a la història de la llengua catalana. Què diu Sánchez Warner? Bàsicament, la idea matriu seria que el parlat abans de la Reconquista era una modalitat arcaica, fòssil, distanciada i completament distinta del valencià medieval. Una llengua que diria, per exemple, febrai i no febrer, que diria lausa i no diria llosa, que sostindria indiscriminadament la O final dient, per exemple, campo i fornairo i no camp i forner, que immobilitzaria les consonants sordes intervocàliques PTK i diria, per exemple, capell, rota i àguila, i no diria cabell, roda i àguila, que mantindrien un estat arcaic a l'altura del segle VII o VIII. El grup de velar seguida d'ell, per exemple, dient panits i felits i no panís i felits. Que mantindria els grups NPND, dient, per exemple, colombo o merenda i no berena i colom. Siguem clars. Si això és així, evidentment, la llengua de la postconquista no té cap nexe de continuïtat en una llengua anterior. Però era això així? Doncs rotundament això no era així. Si vostès tenen la curiositat de saber en quantes paraules fundamenta Manuel Sánchez Warner eixes conclusions tan rotundes, en esta obreta les fundamenta en 24 paraules. No 240, ni 2.400, 24 paraules. En els parlars de València i Mallorca, tenint en compte que ho distribuïx entre el parlar de València i el parlar de les illes, una cinquantena. I en l'aproximació a la història de la llengua catalana, en afig unes dotzenes més, en una indescriptible confusió, que no se sap exactament de quina font de cada una. Per tant, la fundamentació empírica de la conclusió de Sánchez Warner, en termes acadèmics, és pràcticament nul·la. És a dir, com és possible? És un verdader escàndol en l'aspecte acadèmic que ni Manuel Sánchez Warner
ni els pocs que han terciat en aquest tema, la font històrica o la font filològica més elemental per a la reconstrucció del Mossarat de València, que és el llibre del repartiment, que són 3 còdices de l'arxiu de la Corona d'Aragó, registres 5, 6 i 7, que estan, a més, publicats també per la doctora Cabanes i per Ramon Ferrer. És a dir, no fa falta ni anar al manuscrit original, estan ja transcrits. Com ni Sánchez Guarner ni Galvez de Fuentes fan un corpus lingüístic de 400 o 500 veus per a deduir empíricament, objectivament, les característiques d'eixe romanç. Evidentment, si haguérem fet aquest corpus del repartiment, ni de lluny s'hagueren pogut treure aquestes conclusions que no tenen res a veure amb la realitat. Entrar en com era el romanç valencià de la preconquista, diguem-li romanç romànic primitiu, mossàrab, protovalencià, ara li diuen romandalusí. El del romandalusí és horrible i distorsionat, però ho dic perquè és el que existeix. Inclús en el diccionari normatiu dels estudis catalans ja l'acaben d'introduir, el romandalusí, per acabar d'enredar les coses. Doncs una síntesi de com era el valencià de la preconquista la poden llegir vostès en el meu llibre de Gredos de l'any 91, el Mozárabe de València, que allò són 500 i pico pàgines, però no fa falta anar ahí. En la pàgina 18 del pròleg o l'ensaig pròleg a la reedició de Valenciano Català de Simó Santonja, faig una redacció exhaustiva en uns pocs exemples de cada cas de com era el romànic de la preconquista. Jo donaré uns pocs exemples només, però evidentment de l'anàlisi exhaustiu que parteix de la confecció d'un corpus lingüístic immens. Jo no me puc entretindre en això ara. Del que formen part el llibre del repartiment del Regne de València, la documentació llatina anterior a la Reconquista, la documentació llatina de Cancelleria Civil, de Cancelleria Eclesiàstica de les decennis posteriors a la Reconquista, la documentació de font àrab, que és impressionant els continguts que té i que mos sorprèn completament. Des de la meva publicació en l'any 91 de Mozárabe de València, la quantitat de material que jo tinc sistematitzat sobre aquest particular supera en increment anys llum el que jo ja vaig dir en l'any 91 i en aquest moment el coneixement experimental empíric que teniu del corpus lingüístic del que se poden extraure datos que pràcticament són incontrovertibles ja. Que jo crec, sense cap presumpció, que podrà tardar-se decennis a reconèixer-se, però que són ja conclusions que des del punt de vista de la lingüística empírica no tenen conclusió possible. No sols referides a València, sinó a moltes altres modalitats de l'Espanya oficialment musulmana que ens permeteixen reconstruir l'estat lingüístic de la península a l'altura dels segles X, XI, XII i XIII. Tot això que en elaboració, en gran part redactat, no està publicat, espero si Déu vol que no tarda molt en veure la llum, però la quantitat de datos que avui tenim són mils i mils i mils i mils de datos. I no parla a soles de València. Parla de València, parla del preàrago de l'Alta Edat Mitja, parla de l'àrea central de la península, parla de l'occident de la península ibèrica, parla del romànic meridional i d'una quantitat de coses que fins avui són completament desconegudes. Doncs, contràriament a tot el que deia Sánchez Guarner, el mossàrab o la llengua romànica de la preconquista valenciana no diftongava la E i la O breus i dia ferro, serra, mel, porta, font, paterna i oriola i no dia padierna ni orihuela, encara que ahir tenim un cas de doble tractament perquè és una zona de frontera, és una zona d'una isoglosa clara. Monoptongava els diftongs decreixents A i Au, que és un signe de modernitat evident, i dia forner i vega i no dia fornai ni ibaica, dia figuera i no dia ficaire, dia morella i no dia maurella, dia oriola i no dia oriola, etc. Apocopava la O final i dia negret, llop, barbut, ferrer, canet i no caneto, ferrero, negreto, llopo, etc. Apocopava de la mateixa manera la E final, dient abril, pont, castelló, canals, montornès, i no castellone, ni canales, ni ponte, ni abrile. I podríem estar 2 vesprades parlant d'això, però jo ni els vull castigar ni puc gastar més temps en aquesta qüestió. La conclusió està claríssima. Després de fer una crítica severa i exhaustiva de les fonts, després de confeccionar un corpus lingüístic immens,
se deriva que el romànic valencià de preconquista era fisonòmicament idèntic al valencià posterior. No era un antivalencià, sinó que era un protovalencià o un valencià directament relacionat en el valencià posterior. Per cert, qui crega que a l'altura de 1230-1240 el valencià sonava exactament igual, al 110%, que el valencià de Sant Vicent Ferrer o el valencià d'Ausiàs Mar o el valencià del segle XVII també s'equivoca, perquè simplement en un mostrari dels llibres de cor de justícia de la dècada de 1260-70, ahí existeix una sèrie d'elements que mantenen unes connexions molt interessants en elements que ja detectem en la llengua de la preconquista, però que, bueno, estem en una fase primitiva de l'evolució de la llengua de la mateixa manera que en altres llengües peninsulars o d'altres llengües romàniques del nostre entorn. Per l'hora en què ens trobem, pràcticament jo no tinc ocasió de dir grans o de parlar en certa amplitud d'altres àrees de les que m'havia proposat parlar, però simplement voldria deixar algunes pinzellades sobre algunes qüestions que són del màxim interès si volem conèixer de quina manera s'ha elaborat una teoria que ha anat circulant en tots els àmbits acadèmics de tipus oficial i que és un clitxé que se repeteix de manera incessant i que connecta al mateix temps en l'expansió d'una idea nacionalitària de València com a manifestació d'una catalanitat no solament lingüística, sinó cultural, jurídica, existencial, etc. Una de les argúcies, que és un dels 2 o 3 punts únicament que vull tocar, que se van utilitzar, i ha donat un esbós de so fa uns minuts, que se van utilitzar per part de l'argumentari unitarista o pancatalà referit a València, és l'argumentació del caràcter arabòfon dels moros valencians. És dir, si se pot provar que els moros a l'hora de la reconquista eren completament arabòfons, de que no hi havia bolses poblacionals que parlaven en romans, no hi ha res que discutir, no? De manera que a una sèrie de personatges del camp de l'arabisme espanyol o estranger se les va utilitzar de manera més o menys conscient com a portaveus d'una tesis de la muralla. El principal defensor d'esta tesis va ser un jesuïta nord-americà, Robert Ignatius Barnes, autor d'un treballet de no massa profunditat, La muralla de la llengua, en què ell simbolitzava aquesta separació radical, aquesta cisma entre moros i cristians del regne medieval de València en el concepte de la muralla. No hi havia intercomunicació possible entre moros, leixars, de la València medieval i, per supost, dels seus successors moriscos i els cristians valencians. Per tant, existiria simplement l'unilingüisme dels moros de València. I aquesta tesis va ser apuntada per 2 o 3 personatges. Un d'ells és Carme Barceló, furibundament catalanista en el sentit que pràcticament una valencianitat cultural i existencial li pareix una cosa folclòrica i exòtica, i va ser reforçat també per algunes altres persones com Dolors Bramont, per supost per Miquel de Palza, etc. Però aquesta teoria de la muralla i de l'arabofonia dels moros valencians fa aigua per tots els costats. De manera que a la rotunditat i a l'engolament d'una sèrie d'expressions que donen a entendre d'una manera rotunda l'existència d'aquesta muralla, l'anàlisi pormenoritzat i en la proximitat de la documentació real de tots aquests datos que poden permetre'ns una conclusió sobre aquest particular, resta que veure en el que han pretès aquesta sèrie de teòrics interessats en
una interpretació pancatalana de la història de València. Per exemple, quina explicació té la transmissió de la immensa toponímia romànica nativa del territori valencià si no és a través d'un mig romànic transmissor? Jo estic parlant de la toponímia romànica nativa valenciana i això són 4 o 5 paraules, però és que en la realitat parlem de mils i mils i mils i mils. És possible que de desenes de mils de paraules. Si fèrem una lectura simplement com a exemple de la immensitat de la toponímia romànica profunda del territori valencià, doncs probablement ens quedaríem impressionats per un fet, que és que aquesta toponímia romànica o preromana agrana de nord a sud tot el territori valencià. És una toponímia pràcticament privativa o singular, moltes vegades exòtica o extravagant, i pràcticament no té res que veure en la toponímia del nord de l'Ebre ni del nord del territori valencià. Jo vaig a citar ràpidament una sèrie de paraules com a cosa curiosa: l'archivello, xodos, la balarma, ballada, la balma, esorita, les balones, el barandano, aielo de Malferit, bergantes, blacón, els bombitaos de Forcall, el cabezolo de Morella, els cambris de Llaurí, el caminando del fondó de les neus, el candel de l'olleria, capicor, caramello, carquendo, clariano, collado, condomina, cosentari, eschiquirimí, el xisquerol de Benassal, les dondes de Tibi, l'entrefort de Ròtova, l'escorrupènia de Muro d'Alcoi, el fabuquello de Alcalá de Xivert, el fauller, la fordenjana, el frainós, el galistero, el gorgorròpio. Aquestes coses, cada una d'elles són un nom, És a dir, si analitzem el que vol dir maiques, que ve del llatí màgicas, està relacionat amb creences populars o supersticions, terres màgiques, o la malonda, el pla de malonda, de malaòmina, mala sort, malos augurios en castellà, també relacionat amb... És a dir, ens podria aportar un tratat sencer, però vull dir jo que estem parlant de mils o desenes de mils de paraules privatives extravagants. Qui transmet aquesta toponímia patrimonial valenciana? No la pot transmetre més que un mig romànic natiu. Això no es transmetre de ninguna manera a través d'un mig aràbic. Empíricament, per tant, això no pareix apel·lable. Com és possible que en el mateix llibre del repartiment del Regne de València i en tot el que resulta de les fonts àrabs que contenen innumerables romanismes de territori valencià, les formes que detecta el lingüista que ho treballa en detall són formes modernitzants, formes innovadores que estan en consonància amb els dialectes del nord de la península i que no tenen res que veure en aquest presumpte mossàrab arcaïtzant del que parlava Sánchez Guarner i Galvez de Fuentes, etc. De manera que aquesta muralla de la que parlava Bars és una muralla purament subjectiva, no té res que veure amb la realitat. Vaig a tallar pràcticament en aquest punt la meva dissertació perquè el que me queda per parlar pràcticament donaria peu a, com a mínim, a mitja conferència més o una conferència sencera. Jo comprenc que no puc ni de causar del públic, però si entrarem en la quantitat immensa de testimonis documentals de població musulmana del Regne de València que utilitza en absoluta naturalitat el romanç valencià patrimonial, doncs ens quedaríem esbalaïts. La quantitat de moros llatinats que apareixen en la crònica de Jaume I, la quantitat de testimonis que tenim en el que es denominen llibres de cor de justícia, que són una de les documentacions més primerenques, el llibre de cor de justícia de Cocentaina, ja de 1260 i pico, on hi ha quantitat de situacions que sociolingüísticament presenten una interacció directa, sense cap tipus de problema, entre moros i cristians, moros que fan parlament llarguíssim en valencià de peu, que no necessiten ningú traductor de ninguna classe, a tots els estrats socials. La quantitat de situacions de moros i mores que parlen en valencià en innumerables documents a partir d'aquests llibres de cor de la pròpia València, ja no de Cocentaina.
En este pròleg al llibre de Simó de què parlava, n'hi ha una gran quantitat de testimonis d'aquest tipus. Podrien estar una hora sencera llegint-los, són del màxim interès, són apassionants, però no m'ho puc parar. Notícies sobre moros del Regne de València en època mudèixer i en època morisca que utilitzen en absoluta naturalitat el valencià com a instrument de mútua comunicació i que el coneixen en perfecte domini. Voler una altra cosa és simplement entroncar en la teoria força de Fuster, que més tard va desenvolupar en un opusculet Poetes, moriscos i capellans, però que no tenim una fundamentació científica. Només donaré un dato. Existeix, a part de moltes altres notícies que va donar, un estudi a Solaor per a les tesis de la muralla de la llengua i de l'aragofonia dels moros valencians, publicat en la revista Alcántara per Ciscar Pallarés, que es diu Algemía frente a Algarabía, nuevos datos, en què analitza una sèrie de testificacions, enorme en quantitat, de moriscos de la Vandigna, i la conclusió d'ell és que les tesis que han circulat sobre que els moros valencians no coneixien per a res els romans són teories faltes de base, tant les de Fuster com les de Sánchez Guarner. De 791 casos de moriscos valencians que testifiquen en determinats processos, el 97,4% no necessiten la intermediació de ningú torsimant, de ningú traductor, el 97,4%. Altres havien dit moltes hores sobre aquest particular d'altres àrees morisques valencianes. Quin és el problema? Això està publicat en una revista, diguem, molt ben considerada en el món acadèmic espanyol, la revista Alcántara. Quantes cites n'hi ha d'este estudi impactant de Ciscar Pallarés? Ninguna. No és ja que no se citen una sèrie de treballs d'altres persones com jo mateix, perquè simplement no interessen. Res de lo que jo he dit en el Mozárabe de València ni en estudis posteriors s'ha contradit ni en una ratlla. No existeixen datos experimentals que contradiguen que les consonants sordes intervocals se sonoritzaven, que els diftongs decreixents se reduïen, que grus MB, ND se modernitzaven, etc. Com no n'hi ha datos, simplement se fa el silenci administratiu i se dona per inexistent el problema. Se dona la matraca exclusivament. Doncs Ciscar Pallarés no el cita absolutament ningú, com tots aquells que naveguen en una direcció distinta a la que aquestes pressuposicions nacionalitàries de Fuster i de Guarner han assentat. Acabe reconeixent i demanant perdó perquè m'ha extès massa en la primera part i en aquesta última part podien haver coses realment molt interessants, pues que la historiografia unitarista a nivell de filologia valenciana, de lingüística valenciana, ha sigut un procés circular. És a dir, va començar en els anys 60 en la llengua dels valencians de Sánchez Guarner i antes, en 1949, en Introducció a la Història Lingüística de València, en una tesis mecànica de Reconquista. Què és el valencià? Català exportat. I a les altures d'avui, dels anys 2000, ara diré alguns noms, ha tornat exactament, sense cap capacitat d'autocrítica i sense cap capacitat de renovació de bases argumentals i de materials empírics, exactament a la mateixa no tesis, hipòtesis mecànica, sense aportar una sola explicació acadèmica a la diferencialitat del valencià, perquè és evident que pense el que pense el qui ho pense sobre què és això parlat en valencià, sense un factor de transformació o sense una continuïtat d'allò que ja existia, no té explicació científica de ninguna classe. És a dir, si això fos simplement el trasplantament d'un català baixat per la llei de la gravetat històrica, parlaríem exactament igual que en Reus o igual que en Sabadell, però resulta que no és així, no és així ni ha sigut mai així, és el problema. Entonces, aquesta teoria és una teoria a data d'avui buida, que ha experimentat un procés circular perquè ha excluït completament l'anàlisi empíric i científic dels romans de la preconquista, que altres sí que havem realitzat, perquè ha analitzat d'una manera pueril i torçuda la documentació real de la València de postconquista immediata
i de la València morisca i mudèixer, i per tant, si no entren definitivament en una reconsideració de la postconquista valenciana i la estudiem d'una manera polièdrica, atenent a tots els factors riquíssims que ens permeteixen veure la realitat de com era eixa València en els decennis immediatament posteriors a la Reconquista de 1238, no n'hi ha cap explicació possible. Ahir podríem entrar en coses interessantíssimes que mai s'han dit i mai s'han considerat, com per exemple el traspàs de bosses senceres de població musulmana a la València oficialment cristiana. En els llibres de cors de justícia, per exemple, apareix quantitat de voltes. Fulano de tal, batillat. Fulanita de qual, mora batillada. O sigui, batejat o batejat. Que té per cognom tal, però que en tenia qual. Que per nom o per sobrenom de tal. És a dir, trobem, per exemple, com el cas de la població mora de Xilxes, tota ella en bloc se converteix al cristianisme i és batejat per el retorn d'un tal Arnau de Subau, però tots en bloc el mateix dia. Aquests tipus de fenòmens no s'han estudiat. Aquesta teoria de que va quedar completament una barrera intranspassable entre moros i cristians és absolutament fals. És de la permeabilitat a nivell, diguem, biològic, cultural, lingüístic, la transculturalitat ahir dels primers decennis de la postconquista no està estudiat en absolut per l'unitarisme i per la tesi pancatalanista. Els datos de repoblació que definitivament va voler donar per superats Enric Guinot en l'any 1999 els fundadors del Regne de València, és una teoria en el fons pueril. Això no té suport acadèmic, és a dir, no se pot deduir dels llinatges, dels sobrenoms geogràfics dels repobladors d'on eren aquests repobladors. Concretament, Amparo Cabanes ha publicat un parell de treballs en aquest sentit i no faig una lectura d'això perquè la quantitat enorme de casos. Fulano de tal, aragonès. Fulano de qual, castellà. Fulano de qual, de Sahagún. Mengano de qual, de Calatayud. Però que fònicament solen anar catalans orientals, catalans occidentals, o riojans, etc., és il·limitat. Jo en els últims mesos estic treballant, per exemple, molt a fons en la documentació romànica primitiva del sud de la península, repartiments de Sevilla, de Loja, de Benalmádena, de Jerez de la Vila, etc. Bueno, el de Sevilla és impressionant. És a dir, la discordància total que n'hi ha entre origen cultural i geogràfic dels repobladors i llinatge de cada un d'ells és impressionant, per exemple. Bueno, vull dir jo que d'ahir no se pot treure ninguna conclusió i que totes les estadístiques reals en què contem demostren d'una manera clara i vertical que el que parlem els valencians no és el resultat d'un simple trasplantament de lo portat ací en 1238 i següents per els repobladors en un número indeterminat, però ni de lluny lo alt que la tesi unitarista pressuposa a gran tota València. De manera que, per acabar definitivament, haver-me deixat en el tinter moltes coses de les que haguera volgut parlar, eixa apel·lació a la simple reconquista com a fet mecànic d'exportació d'una catalanitat lingüística i cultural és una explicació avui per avui científica i extraacadèmica que deixa completament en la foscor i margina els debats sobre qüestions fonamentals i qüestions determinants. El primer d'ells, la entitat lingüística de la llengua a parlar en la preconquista de València. Per supost, les comunitats no musulmanes permanents fins a la mateixa hora de la conquista de València, sobre les que vaig parlar en molt de detall en la conferència que vaig donar en febrer